El següent punt. Aprovació inicial de la plantilla de personal de l'Ajuntament de Xixona per al 2016. Este punt va sempre unit a l'aprovació del pressupost. Aleshores, si la regidora de personal, Maria Teresa, vol fer-nos un resum. Bé, aquest tema és un tema que ha passat per la Mesa General de Negociació amb els representants dels treballadors. I resumint, ve a dir que sols n'hi ha dues variacions de l'anterior plantilla, que una és per jubilació del que era el seu propietari, que era la plaça d'ajudant d'oficis, concretament xòfer, i després també tenim una altra variació que és extingir la plaça d'assessor d'òrgans de govern que en cap moment s'ha ocupat des de la seva creació. Després també es fa menció a que en el procés d'aprovació que tenim de la RPT, actualment en vigor, n'hi ha que, si la llei ho permetís, la normativa ho permetís, que fins ara no ho ha permetit i no sabem si aquest any canviarà o no, és convocar les places que tenim que estan ocupades de manera temporal, però que fins que no ens ho permetisca la normativa estatal no podrem treure-les, que són la de tècnic mix d'enginyeria, tècnic mix de ciències econòmiques empresarials, agent de la policia, el tècnic d'acció social i l'auxiliar de centre ocupacional. Bé, i el que ve a proposar, el que venim a proposar és que, a banda de les coses que us he dit, és els acords següents. Primer és aprovar l'increment del complement específic dels empleats públics de l'1%, que ve manat per la llei de pressupostos generals de l'Estat. I després publicar el corresponent anunci en el boletí oficial de la província, l'aprovació definitiva de la plantilla, facultar a l'alcaldessa i després remitir certificat a la subdelegació de govern i a la Conselleria de la Generalitat Valenciana competent en matèria de règim local. I això són les variacions. No podem crear places ni podem fer només que amortitzar és que hi ha aquests dos que he dit. Una coseta també dir que la Mesa General de Negociació va ser aprovada per tots els representants del personal. L'acord. Intervencions al respecte? Sí, a veure, jo el primer que anava a preguntar era com havia quedat la Mesa General de Negociació. Ja ho vaig preguntar en comissió informativa, que se me va respondre que tots els representants de personal van votar a favor i el representant designat per a aquests plenaris va abstindre. Sí, si algú pot aclarir també per què es va abstindre el representant d'aquest plenari o la motivació que m'ho aclarirà. En qüestió de la plantilla, manifestar el nostre preocupació, no és la paraula, desacord o malestar respecte no a aquest equip de govern, sinó respecte a la normativa vigent que invadeix totalment l'autonomia local, invadeix les nostres competències i a pesar de tindre els diners pressupostats en el pressupost, com ara després parlarem, els diners de la nostra RPT aprovada per aquest plenari, que és qui té les competències per a gestionar els nostres treballadors, a pesar de tot això, no ens deixen ni contractar nova gent, deixar de prestar servicis o inclús ens obliguen a externalitzar alguns serveis que els quals no volem externalitzar, en el consegüent increment del cost d'IVA, benefici industrial, etc. Llavors, res més, a veure, al document votarem a favor perquè és anem a dir, en resum, és el que hi ha, el que ens deixen fer, a pesar de no ser aquell que ens agradaria a nosaltres fer, ens agradaria que era oferta d'empleo públic, ens agradaria que la policia local comptara amb els mitjans adequats i que no, com ens diu en reiterades ocasions l'intendent l'inspector jefe de policia, que estan en quadros, que no apleguen a final d'any, que estan sobrepassant les hores extra, que estem molt preocupats en això, que ens agradaria tindre les ordenances suficients, que avui per avui no les tenim, ens agradaria tindre més serveis i poder oferir més serveis de forma directa, però és cert que la normativa no ens ho permet i simplement fer el comentari del nostre malestar respecte ja no a la proposta que es porta damunt la taula, sinó a la normativa vigent en aquest moment. I que en un període curt de temps no es preveu que hagi canviat-se.
No, en aquest any no crec que pleguen. Aquesta és la situació que tenim, no, que patim tots els ajuntaments. No només aquí. Sí, però altres ajuntaments és perquè han fet les coses molt mal. Sí, però al final... Nosaltres tenim diners i no podem utilitzar-los. Ni podem treure ni podem donar les places per a que es cobrisquen en propietat. Les tenim algunes, com he dit, de manera provisional. I és el que... I algunes dotades en serveis externs quan volem que la gestió sigui directa per part d'aquest ajuntament. Fuensanta, vols intervindre? No. Ciudadanos, Javier, si contestes també a la pregunta de Mario, donat que és tu el representant d'aquest plenari en la Mesa General de Negociación. Quería también la oportunidad. Luego, en la comisión la verdad es que hablamos de más cosas, no llegamos a profundizar con el tema del motivo de la abstención. El motivo de la abstención, antes de comentar lo que tengo preparado con respecto al tema de la mesa de negociación, el motivo de la abstención es fácil, es lo que acabas de decir, es un tema de criterio. Seguramente no el mismo criterio que posiblemente estás aplicando, sino más bien un tema de criterio con respecto a la configuración de la RPT actual y que efectivamente no sería la que yo propondría. No hemos visto ningún tipo de problema de forma dentro del seguimiento, efectivamente el consenso era absoluto, pero era la manera de marcar la no concordancia absoluta, por lo menos desde mi punto de vista, desde el Grupo Municipal Ciudadanos, con respecto a la RPT actual, que como bien dices, deja muchos puestos sin ocupar, lo que supone que se dotan económicamente a día de hoy y que después no acaban fructificando ese dinero y que acaban provocando a su vez modificaciones de crédito que después vamos a ir aprobando en este pleno. Entonces, yo ya planteé a los representantes del equipo de gobierno la posibilidad en un medio o largo plazo de plantear una nueva RPT y no solo con respecto al tema de la RPT, sino con respecto a los criterios de valoración aquí sí que necesito que José Javier me ayude, del complemento general, complemento específico, correcto, que dijéramos que están en base a un estudio que hizo la Universidad de Alicante, si no recuerdo mal, sobre el año 2009, y yo exactamente, que es la RPT, y planteé que en algún momento dado se pudiera modificar dichos criterios con una premisa máxima, y que la digo sin ningún tipo de ocultismo, que el sueldo máximo en el ayuntamiento correspondiera al cargo máximo que yo sobreentendía que era el alcalde. Ese fue el resumen del comentario que hicimos aquí. ¿Vale? Ese fue el motivo de la abstención. No uno, muchos. Bueno, la RPT es la relación de puestos de trabajo, sí. ¿vale? Porque nosotros manejamos cierta terminología con... Sí. ¿vale? Y bueno, supongo que nos escucharán o nos verán a través de la página web, y pues para que la gente nos pueda entender un poquito mejor, pues esa RPT que estamos mencionando es la relación de puestos de trabajo que establece pues el personal del ayuntamiento y sus retribuciones, ¿vale? De acuerdo a todo lo que marca dentro del funcionariado, y que a veces es difícil desde fuera conocer, ¿de acuerdo? No sé si quieres intervenir aparte de la contestación a la pregunta que planteaba Mario. He aumentado todo el comentario dentro de la misma contestación. Muy bien. Pues, Joan, ¿quieres intervenir? Sí, nosaltres només volíem indicar que no estàvem d'acord en l'extinció de la plaça d'assessor de govern. Ja està. Doncs passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions?